és una xarxa social especialitzada i personalitzable per a entorns col·laboratius. Jo som més de Twitter perquè el que busco és estar al dia de noves informacions, noves notícies, articles, i Facebook em serveix per estar en contacte amb els amics. La veritat és que sí, i ara no sabria dir-te el número de contactes que tinc, però sí que algun contacte professional hem establert a partir de LinkedIn. Actives a 4, a Twitter, LinkedIn, Facebook i l'Urus. Doncs és difícil de dir perquè com estem amb els dispositius mòbils i quasi sempre estem connectats, no sabria què dir-te, si 4, 5, 6 hores, però per això, no? Perquè estàs al mòbil i estàs rebent mails del que està passant i saps el que està passant a la xarxa. I l'Urus no és el Facebook de Tecnocampus, i l'Urus el que pretén és potenciar les sinergies i les col·laboracions en aquest entorn. Per tant, té un objectiu diferent del que seria Facebook, que seria mantenir un contacte amb les amistats. Hi ha portals que pretenen connectar professionals, empreses i universitats en alguns entorns, però no n'hi ha gaires que connectin explícitament universitats i empreses, que es centrin en això. I l'Urus, un dels entorns col·laboratius que vol connectar i potenciar, és universitat i empresa. N'hi ha xarxes socials en algun d'aquests entorns, però com l'Urus, que vol ser una eina especialitzada per molts entorns, podríem dir que no. En l'Urus oferim una xarxa social, una plataforma per a entorns col·laboratius que el que el permet és generar i potenciar les sinergies i la innovació dins d'aquest entorn. D'aquesta manera permet a les empreses que estan dins d'aquest entorn trobar noves formes d'innovació, generar dinàmiques i sinergies a partir dels estudiants i de la universitat i aprofitar, crear un entorn proactiu i que generi noves formes i oportunitats. Nosaltres ens basem en que oferim als promotors d'aquest entorn aquest servei, aquesta plataforma, perquè gestionin tota la seva comunitat a partir d'una implantació personalitzada segons els seus objectius i necessitats i una quota de manteniment a partir dels serveis de dinamització.